botiga del municipal i l'Antoni Fabregat. Un aplaudiment per ells. Ja ho veieu com mica en mica van arribant, es van obrint realment. És extraordinari l'espectacle de color, l'espectacle de tots aquests gegants, aquestes imatges dels gegants i gegantons d'arreu de Catalunya que avui no han volgut faltar aquesta cita perquè és un dia important. Mira com pugem per allà que fan la seva impressió, eh? Vistos des d'aquí? Els que sou asseguts aquí a la grada de l'amfiteatre podeu també mirar enrere i veureu també com van. Teniu, eh? Prenem possessió. Com s'estan envoltant, eh? Tot arreu. Ens estan fent una emboscada, potser. Fantàstica. Tant de bo totes les emboscades fossin així. Exacte.